som aquí al pavelló de Cinc-Besòs, des de la ràdio de l'Odissió de Simonet, per una entrevista entre ells i a l'Odissió, components del patinatge artístic de Simonet. I els anem a preguntar què veurem en aquest espectacle d'avui. Una mica sense fer cap espòiler, eh? que la gent estigui pendent de la gravació. Bueno, aquest any va dedicat al món del circ. Portem pues, uns dos mesos, no?, treballant. Sí, dos mesos. Dos mesos treballant, però bueno, compaginant una mica amb el que són els entrenos, del que és el dia a dia del club, no? Després, avui, pues, veureu una miqueta tot el que fem, el bé que s'ho passa amb la canalla, perquè aquesta és la part més divertida. La part en què ells, o sigui, no els hi podem treure al festival, perquè, bueno, és treure'ls el Carmel de la boca, no? No sé. Ja, sí, no, i ella... És un regal. S'ho passen més bé. I els trajes, els vestuaris, les pintures... Bueno, és tot el... És tot el que comporta el festival. Deixen ja de banda el que és l'entreno, la monotonia, perquè això, la canalla... També s'ha passat sovint. Sí, s'ha passat sovint. No vol dir que no s'hi passin bé en els entrenos. Sí, no, però això sí, agrada molt. I després aquí avui, doncs, bueno, és la part més maca, potser, del que es veu, no?, visible. La part visible és la més maca, és la més divertida, la que porten molta gent en el pavelló, i bueno, és bonic, per, jo crec que per les famílies. No, i cada grup es fan els grups per nivells i fan una mica doncs, el que saben fer cada nivell. Sí, sí. Intentem fer un resum una miqueta del que han anat treballant durant l'any, no? I cada any aquest mateix grup, que normalment són les mateixes nenes, doncs, bueno, van avançant i cada any fan cosetes més diferents, més difícils, també. Quanta gent hi participa en tota l'organització? Mira, avui, bueno, amb organització i tot això ja no t'ho sé dir. A part de Ràdio Sentmenat, que també participa, el que són nenes patinadors i patinadores, som avui 100 rodons de Sentmenat, sí. La majoria són de Sentmenat, unes 90 són de Sentmenat i la resta pot ser que n'hi hagi algun d'algun poble veí, però la major part són tots d'aquí. I a més, tenim dos clubs convidats, perquè ja col·laboren els entrenadors, l'Alicia està a Cerdanyola també, la Maria, que és la seva germana, la Maria Berbel, està a Viladecavalls, després són els clubs que convidem. No podem convidar gaires clubs, perquè com que nosaltres sols ja som molts, doncs després limitem una miqueta i ho deixem només amb Viladecavalls i Cerdanyola. Però bé, molt bé. Després en tema de quina trajectòria teniu amb la de competicions, espectacles... Bueno, sí, el que fa espectacles, el grup que surt més és el grup show, que ja és un grup que tenim d'entreno, diguéssim, que és el que fa totes les sortides i totes les exhibicions. A tot arreu on ens conviden va aquest grup. Aquest grup és el que serveix, doncs ens conviden, la setmana passada érem a Matadepera, cap a Matadepera ens conviden a Cerdanyola, ahir érem a Cerdanyola, a cada lloc on ens conviden, i va el grup show. Ja tenim aquest grup preparat, que us passi aquest grup preparat. I cada any tenen un espectacle nou, aquest grup. I els veureu, són els que actuen els últims de tot el festival, i bueno, esperem que agradi. Sí. Perquè en teoria és el més difícil, però també és el més treballat. Sí. I el tema de competicions, sí, l'Alicia és més experta. Amb el tema de competicions, pues, tenim un nivell que anem a campionats de Barcelona, Catalunya, a nivell d'Espanya. Llavors tenim la parella d'artístic de l'Anna Mondria i Arnau Domingo, que bueno, han estat un any i mig sense competir perquè van tindre una lesió i l'última competició van ser campions de la Copa d'Europa. Vull dir que... Van molt bé. Però bueno, també entrenen molt, entrenen fora d'hores, de les seves hores, sí, d'entrenar. Perquè la parella d'artístic necessita hores fora de l'entreno oficial perquè no poden patinar amb l'altra canalla. Tenen que patinar sols, perquè fan elevacions... Sí, llavors tenen que estar sols i ho tenim que fer a fora d'hores, quan hi ha pavelló, perquè no sempre tenim pavelló. Els dilluns, per exemple, entrenen aquí, surten de l'institut a 3:45, sí, crec, i venen cap aquí a les 3. Sí, vull dir, és una mica un sacrifici. Sí. Amb diners? Amb tot. Amb tot. Sí. Ja per acabar, si vols una cosa que podria dir als clients de la distribució de la
Bueno, mira, sobretot estem supercontents aquest any amb l'Ajuntament perquè ha col·laborat molt, bueno, ja amb vosaltres també, no? Amb el tema de pues, la música, amb el Toni, que tenim aquí davant, que no es veu, però sempre cada any l'hem tingut i l'únic que podem fer és donar gràcies a aquesta gent que voluntàriament ve aquí i, bueno, de manera altruista, sense demanar res, una ampolleta de vi, que és l'únic que els hi podem donar. I ja està, no? I vull dir, sobretot gràcies a això. I després, doncs, bueno, els pares, els avis, els tiets, sense ells, doncs clar, és el de sempre, no ho faríem. Perquè al final, qui manté el club són les famílies. I a les monitores també. És la nostra feina. És la nostra feina i la fem molt a gust. I estem molt a gust en aquest club i ojalà que puguem continuar aquí. I ja està. Que anirà molt bé tot. I avui... moltes gràcies per haver-hi, esperem molt bé. Esperem que tots ens ho posem bé. Ara ja és l'únic que queda, ja, que tot surti bé. I que disfruti tothom. Que disfruti tothom i que no hi hagi gaires caigudes per la pista. Bé, ara comença l'espectacle, ho gravarem tot amb... Tindrem una emissió en directe al canal de YouTube de la Televisió de Setmanat, que podeu veure com un espectacle per canal. Perfecte. Molt bé, gràcies. Adéu.